en Antoni Costa, i bé, jo ja els he anunciat la molt probable vot negatiu de Més per Menorca a la investidura, bàsicament perquè, com tots sabeu, es tracta de programes ideològics molt allunyats. Tot i així, jo, com ja havia anunciat també, he extès la mà de Més per Menorca per arribar a acords en tots aquells punts o totes aquelles polítiques que nosaltres veiem que poden beneficiar Menorca o que poden beneficiar el model d'Illes Balears pel que nosaltres lluitam, no? Per tant, amb una economia més diversificada, amb una major protecció del territori, dels recursos naturals, per exemple, de l'aigua, i també per un enfortiment i un millor finançament dels serveis públics, no? I crec que en alguns d'aquests àmbits serà possible arribar a acords i, per tant, nosaltres, d'alguna manera, continuarem tenint la mateixa actitud que hem tingut durant aquesta legislatura, que és llibertat de criteri. Evidentment, molt probablement farem una oposició molt ferma amb la major part dels temes que porta el Partit Popular en el seu programa, però no tancam en absolut la possibilitat d'arribar a acords per reorientar o per atenuar algunes d'aquestes polítiques que no ens agraden. Quan dius molt probable aquest vot negatiu, no és un no rotund. Sí. És que encara no ho teniu decidit? És no, que... dic molt probable perquè ja sabeu que nosaltres tenim un gran sentit institucional i aquí hi ha d'haver-hi una persona que presenti la seva candidatura formalment, que la defensi davant del ple, escoltarem el discurs de la candidata i decidirem el nostre vot, que molt probablement serà negatiu. Però crec que hem de respectar el tempo institucional que està previst. Ahir el Partit Socialista es mostrava molt, o donava ja per fet aquest pacte entre Partit Popular i Vox. Més per Mallorca també deia que, o anunciava el seu vot negatiu perquè deia que el PP no aïllava l'extrema dreta. No sé vosaltres què us sembla aquesta futura aliança. A veure, a mi em sembla molt clar que hi haurà d'haver-hi una entesa PP-Vox i això, evidentment, a nosaltres ens preocupa. Això per què succeeix? Succeeix perquè, de fet, Vox surt del PP. És a dir, Vox és un start-up, que es diria modernament, del Partit Popular, no? Per tant, no hi ha una frontera definida. El PP no és un partit típicament europeu, de dretes, que fa una política de cordó sanitari amb l'extrema dreta i, per tant, extén la seva mà per governar amb els altres partits. És un partit que es troba còmode governant amb l'extrema dreta. I això, evidentment, serà un problema i serà una rèmora per arribar a acords amb el PP. Ells han de decidir si volen fer una política de subordinació a l'extrema dreta o prefereixen fer una política d'acostar-se als que al final representem també una part molt important de l'electorat de les Illes Balears, que som els partits d'esquerres. Si han plantejat la possibilitat d'extensió en cap moment, durant la reunió d'avui? No, la veritat és que no s'ha plantejat aquesta possibilitat i haurem de veure com evoluciona l'estratègia política del PP les properes setmanes, com planteja la governabilitat i jo crec que en funció de la major o menor entrega al programa de Vox, evidentment la nostra actitud serà una o una altra, perquè evidentment si nosaltres ja tenim incompatibilitats clares amb el programa del Partit Popular, amb el programa de Vox això és una confrontació radical, no? I per tant, ara qui li pertoca fer tot això és el Partit Popular, és el que ha de resoldre aquest particular sudoku, no? Si prefereix pivotar al voltant d'un acord amb Vox o prefereix una política més oberta que permeti pactes també amb els partits d'esquerres. Ja li hauria demanat per l'assemblea d'ahir, a Més per Menorca. Sí. Sembla que no hi va haver una conclusió de si serien partidaris d'una coalició institucional. A veure, no és ben bé així. És a dir, ahir l'assemblea de Més per Menorca va decidir establir el marc en el que seria possible aquesta coalició, que d'alguna manera són les condicions que en el seu moment ja es van posar quan Sumar ens va proposar que participéssim en aquesta coalició, i bàsicament el que va fer l'assemblea és designar un equip negociador per acabar de tancar aquest acord o no tancar-lo si no es compleixen aquestes condicions mínimes que són les que hem plantejat des del primer dia. Quines condicions? Bé, bàsicament, sense entrar en detall, van en la línia de posar ara més el centre d'aquesta coalició com a partit que en aquestes darreres eleccions va obtenir un suport majoritari dins d'aquest àmbit i garantir que el diputat o els diputats que surtin elegits per aquesta coalició siguin d'obediència estrictament balear. Per tant, evidentment, participin en Sumar en una eventual investidura de la candidata de Sumar o un suport genèric a les polítiques d'aquest grup, però independència absoluta per defensar els interessos de les Illes Balears al Congrés. S'està negociant també algun tipus d'aportació econòmica?
Bé, no, en aquests moments no, això és absolutament prematur. El que passa que quan hi ha una coalició, sempre, evidentment, s'han de tractar aquests aspectes perquè les campanyes s'han de finançar, però això és un aspecte totalment secundari. I serà Vicenç Vidal el candidat? Això jo ja m'ho he demanat altres vegades i dic que jo per elegància i per no ser presumptuós, evidentment, no ho puc dir perquè no és una decisió que em pertoqui a mi, sinó que és una decisió que s'haurà de resoldre en el si de la coalició si és que s'arriba a formalitzar.